Hòstia puta, tio. Uau. Aquesta es dona mola per això. M'agradaria molt veure aquest joc en gràfics actuals, però segurament convertirien el combat en un tronyot. No me l'anells, oi? Oh, un tio que em dispara. No arribo. Algú ha caigut. S'ha suïcidat també. Aquí hi ha pedres aquestes. Sí, oi? És una estàtua del Vader, això. Com és que s'ha empatat? Bueno, va. Jo vull dues espases o una doble d'aquelles. Si és com el tio d'abans, per això. Tot està sense escut. S'anirà ara. Mira, ha caigut. Hi ha dos. Venen dos. Ups. Ups. Està ple, tio. Està ple i aquest aquí és dels d'usos. Oh, cabron. Uooo, tio, fuig. Déu. Necessito saltar aquí dalt. Mare de Déu. Pues si... Tio. Gloriós. Merda, tio. Mata'l, hòstia. Mata'l. Tio, que em parteixen el cul tota l'estona. Hòstia. Surt aquí. Oh, tio. És que complicat. No podia passar. Sí, suposo que els he de matar un per un, que si no, això és impossible. Mare de Déu. Val, on era aquí? Val, sí, estic bé. Oh, per favor. You can't escape. It's a Jedi. You won't get far. You won't get far. Ah, s'ha endut una pinya ara. Una altra pinya. Hòstia puta, tio. Això és una miqueta... Com ho diríem? Allà, tio. Un molt amarillo, anava a dir. Que xungo, tio, per això. Bueno, va. Ai, torna a anar. Direcció contrària. The Jedi are here. Who are you? You are weak. You can't escape. Collons. Ah, puta. El seu es veu poquíssim. Vine. Hòstia, un tio aquí. Val, una pinya, s'ha endut. I ara aquest, va. Mata'l la mateixa pinya. Oh! Tio, és odiós això, He de córrer una mica per amagar-te aquí. Jo
Ui, sí, noi, però és que sou més. S'entén una mica, no? Sí, definitivament aquest episodi partirem trossos, perquè això és... Porto més d'hora i mitja, em sembla, ja. Ha de portar, no sé, una bestialitat. Ja m'he matat un tio ara, però és que falten molts. I encara tinc la vida, per si un cas. El tio dels trets. Un altre que s'ha suïcidat. Ara intentaré pujar. Sí, m'he de carregar aquell, igualment. I el tio de la pistola, què? S'ha tirat ja o encara no? Hola, tio. Però quina pinya. Ui, que em segueix més. Ui, que em persegueix més. No, tio, no em persegueixis. No em persegueixis. Hòstia puta, tio. Val, fuig ara. Tàctica miraculosa. El tema de dissimular i que es suïcidin. Amaga't i que et vindran a buscar. Una ferida oberta encara. Té la gravació. Let's see how good you are. Vinga. Sembla que queda una pinya, tio. En fi, tema tancat, au. Torno a gravar. Save. Més ara hi ha algun que... deu haver... Someone didn't like Vader much. Deu haver palmat ja. És curiós que hagin trencat l'estàtua aquesta. En fi. Què més? A Jedi. The Sith will rise again at bar. Come get me, Jedi. Hola, mira pinya. The Master. You won't get far. Fantàstic. No t'amaguis, home. Deixa de fotre voltaretes. Pesat. Mata't d'un toque, tio. A Jedi. Tio, què fas? Venen els dos. Val, ràpid, cap més ràpid. Bé. Merda. Protecció. Pues se me'n vagi la protecció. Ja, plata córrer, no tinc manar. Manar, hòstia, Xavi. Manar. Fotré tu, manar. Bueno. I sense your presence. Stop. I aquest tio d'on You won't surt? get far. Una espasa a dues mans. Una espasa grossa d'aquestes, tio. You can't escape. Ja ho sé que no puc escapar, ja. Stop. Oh, cabró. Oh, cabró. Cabró. Puta. I am stronger than you. Fes-te fotre. Au, vinga. Un altre cadàver més a la meva llista.
El tio m'ha tirat el sabre, l'he agafat i no he pogut recuperar-lo. Vale, això ja està buit. I el tio aquell que s'havia quedat sota l'escala, què? És un droide, oi? You are a coward. Crec que sí. Un droide i un tio que m'insulta. Ah, no, no és un droide, és un tio amb un sabre. Si You will parlem... die. Oh, nye. The dark side is more. Oh, tio. Puta d'oro. Stop the Jedi. Stop the Jedi, sí. Ja veuràs tu, puto Jedi. Fes-te a fotre. Oh, adéu. Passat. Molt bé. Fantàstic. Només em faltarà vida. És hora de gravar un altre cop. Gravaré molt a partir d'ara, em sembla. I sense your presence, Jaden. Raj, what are you doing here? The disciples of Ragnos brought me. At first I thought they were going to kill me, but I was wrong about them. Do you realize how much power there is in the dark side? Kyle was holding us back, Jaden. You should feel the power. It's beyond anything you've ever imagined. Raj, what are you saying? You're a Jedi. You're a Jedi. No. Ai. Enough talk! Rosh, destroy Doy this despreng puny Jedi. so we can complete our task. Yes. If Yes. you're too weak to join us, Jaden, then we can't can let let you you stand in our way. Bé, molt bé. Un traïdor inesperat. No sé si us heu adonat que m'he canviat de roba. És que, bueno, vaig gravar tota la sèrie i està fotent teleports el tio. I de cop i volta em vaig adonar que no s'havia gravat To the dark side. després de 5 combats contra aquest tio. Get away! Oh, shit. Com es mou amb el perit? You can't stop us. Molt bé, he descobert que la tàctica és intentar matar els tios secundaris sense que el Roja em mati. Intentar que no em mati. Cosa difícil, més que res, perquè s'ha demostrat que el tio és un patata, però fot pinyes. Fot pinyes i a més els altres corren molt. Val. Intentaré curar-me una miqueta. I em tiraré protecció d'aquesta i m'enganxaré amb l'altra. No és bona tàctica. Vaya tela, tio. Vale. No és bona estratègia. He agafat una curació, 2 curacions. Ah! Merda santa. Merda santa. Fills de sa mare. Necessito curació. I'll catch you. Necessito molta curació. You might as well stop. He agafat... Ah, mira, aquí hi havia... Oh, fill de puta, com corres. No l'he donat? Cabrons.
Bueno, si em donen una mica de temps, més val que intenti matar-los aquells dos ràpid. Estira proteccions tota l'estona. Bé, jo m'amago una mica, faig una mica el merdes. I em disculpareu perquè és molt difícil aquell nivell. Oh, cabron. Hauria de tirar ja. Estan massa junts. Som-hi. Els he pagat una mica, em sembla. Bé. Cura, Tarandur. Fantàstic, 100%. Estàs bé, vas bé. El truc és la pausa. La pausa aquesta que li estic donant. És un pèl merdós perquè molaria molt lluitar contra el Roix. Una mica d'igualtat de condicions. Pues es veu que el sentit del Cid és jugar amb així, fent el merda una mica. Pues vaja, si és el que volen. Pues jo també faig pauses. Toma, li he tret una mà. Ah, mira, un altre escut. Intentaré caçar aquest malparit. Crec que m'ha trepitjat, per això he perdut. Val, tinc... Ah, coix. Cabron. A més, no els estic donant. Val, no sé què he fet aquí. Alguna cosa que m'he fet. Tu, cabron. L'he donat, però no l'he matat. Espera, falta aquí. Val. Torno a tenir la fucking protecció. És molt xungo perquè m'empenten i em poden pagar mentrestant. Roix. Cabron, és que són podrits. Ah, shit. Merda santa. Em curo. Intentaré anar per aquests igualment. Oh, és que són cabrons, són molt odiosos. Oh, merda, tio. Si se me'n va la puta protecció i m'empenten. Tenia ganes de trencar la paret. Ah, Roix. Per l'amor de Déu, pega algú. Bueno, almenys li he fotut una hòstia. Aquí, merda. Merda, tio. Deixa'm anar. Oh, que mal. Hola, tio, que m'he quedat sense la puta protecció. Vinga. És molt complicat. Perquè no paren d'empantar, tio. No paren d'empantar. L'anterior vídeo vaig estar una hora així i al final em van matar i es va acabar la puta gravació. Vale, ara fot més mal, el Roix, m'hauré d'apartar d'ell. Deixa que em curo, em trec tota la merda de força, tio. Aparta't. No tinc força. Val. Se n'han dut uns mecos almenys. Fan massa pupa. O sigui, no és que facin mal quan tinc la protecció posada.
O almenys no fan gaire, perquè ara m'estan fotent fort. Però és que el que puteja més és que t'aparten constantment i no et deixen fotre res. No et deixen ni atacar, ni defensar-te, ni res. I és un pèl així... Què, vaig a pal roig o què? O sigui, els altres em fragiran. Si vaig a pal roig m'he de fotre protecció anti-sabre. You won't get away. Som-hi! You can't stop us. Oh, tio! Ui, si és el roig. Si els fa de tanc, tio. Mare de Déu. És xunguíssim. Val, i si faig jo... Si faig jo el merda... No faig res. No estic fent res. Mare de Déu. Oh, shit. És que, tio. No sé com fer-ho. Sincerament, no sé com fer-ho. Crec que amb aquest boss s'han passat una mica. Ups. Bé, torno a estar com al principi, més o menys. Més o menys, només que sense vida, sense escut i sense força. Més o menys igual. Uau. És molt complicat. Sí, és que sobre ve abans d'hora. És que m'empenten i em paren el poder i tot, tio. No em deixen ni atacar. Oh! Sí, tio! Em vol matar. Puto gent! Oh. Mou-te, home. Mare de Déu, senyor. Quina porra. No tinc vida ni força, ara. Que s'ha tornat més complicat al matar un o què? Val, dona'm temps. Dona'm temps per guardar. Oh, shit. Farem el merda una mica, eh? No us preocupeu, que això és normal en aquests jocs. No sé on està. Oh, tio. Merda. Val, suposo que l'absorbir funciona igual. Oh, fuck. Toma. Buah, tio, és que foten igual, eh? Amb 1 o 2. Pam, s'han portat una pinya. Pap. Deixa't a sobre. Merda, necessito protecció. Ara, és teu. Ara, Andur, li has fotut una pinya. Ué! Molt bé. Corre com una merda. I et ve tot flipat el tio. Val, guarda, però ja ho tens. Cura't. Shit. Merda santa. Va, s'ha tirat protecció contra tot. No em sembla malament. Atenent que la força no la faig servir. Pap. Un truc és saltar-li a sobre. Val, molt bé. Val.
It still sits. Vale, allunyar-me quan... Allunyar-me quan té tots els poders i pegar-me amb ell quan... Quan no els té, evidentment. Ara m'he d'allunyar, jo també me l'he tirat. Bueno, és igual. Donarem temps. T'ha tirat velocitat, ui. T'ha tirat velocitat i tot, el cabron. I ara em tira poders. En fi, m'esperaré una mica. No el veig. Fantàstic. Collons. Si fot pupa, el cabron. Estic utilitzant la tàctica que si jo no el veig, ell no em veu. No funciona mai, però vaja. M'he de curar d'alguna forma, no? Tiraré ja. Val. Té protecció contra res ara. Bé. Aquí ha sortit rebent, senyor Roix. Aquí ha sortit rebent, ell. És complicada aquesta lluita. M'agraden més les que estan més igualades. Però vaja, aquesta no està pas malament. Ara no té... No té... Puta. Cabron. Ué. No sé, porto 6 o 7 intents ja. Oh. Did you really think I would give up my new apprentice so easily? Tavion. You should have killed me when you had the chance, Katarn. Your pathetic Jedi mercy is a weakness that shall cost you your life. And the life of your Academy's students. But not you, my dear Rosh. Come. Yes, Tavion. Rosh, no! Ha! Fool! Your petty friendship cannot compare with the power of the dark side. No són amics, So, és is un this what it's come imbècil. to, Tavion? Stealing scraps of the Force like some sort of intergalactic parasite? Spare me your self-righteous pity, Katarn. You may have shamed me when you spared my life, but that was before I found this. Now, I have a new master. One who has promised me the power to destroy you and all the Jedi. Ragnos? What can a dead Sith Lord give you? Everything I have ever wanted. Not that you'll be around to see it. Quins efectes. I can't keep this up for long. Hold on. En fi. Una victòria més. Victòria We rara. looked everywhere after getting free, but Tavion had already taken Rosh and fled. So now we know who is leading this cult. But that doesn't explain why there are so many Dark Force users. Some of Dasan's leftover Reborn were with her. As for the cultists, Jaden has a theory. If the scepter can store the Force, maybe it can release it too. Tavion could be using it to empower her followers. Corrupting disciples with the dark side of the Force. That would explain a lot. Did you get a good look at the scepter? Yeah, I bet it belonged to Ragnos. We need to figure out what Tavion plans on doing with it if we're going to stop her. Agreed. You are going to need to build a new lightsaber to replace the one you lost. While we try to figure out what Tavion's next move is, I'd like you to take a more active role at the Academy. Sir? Jaden, you handled yourself exceptionally well on Vijun. To confront 3 Dark Jedi and defeat them took bravery and skill. For your efforts, I feel you are ready to join our ranks as a Jedi Knight. Congratulations. Yes, Master Skywalker. Thank you both. Jo sóc un cavaller Jedi.
Ué. Jaden, after the battle, I felt the anger seething inside you. You may be a Jedi Knight now, but you still must beware of the dark side. Yes, Kyle. I'll try not to fail you. Oh! Oh! Dos sabres o un sabre en honor al gran Darth Maul. M'agrada molt el color blau, el sabre. Crec que em quedaré amb aquest, igualment. Vanquisher, mola. Em quedo amb aquest, va, vinga, va. Sí que tenen poders diferents, els Dual Sabers. Vau veure un combat fa alguns episodis on un tio tenia un sabre, dos sabres i els feia volar així. Crec que és un pèl lent, el tio es queda quiet, no em va agradar massa, provaré aquest. Veiem com tira. Vinga, som-hi. Now that you're a Jedi Knight, Luke and I have decided to give you some more challenging missions. You still need to be careful, though. Trouble can crop up anywhere. Més missions. Hòstia santa. Culte a Chandrila. Fotem aquest, no? Anem per ordre un altre cop. Però en fi, ho deixarem aquí. Ja sabeu, si us ha agradat la lluita contra el senyor Roix, el malparit capullo de la merda, que es veia des del primer capítol que passaria justament això, es passaria a costat fosc. Però vaja, si us ha agradat, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu!